Em dic Laura i sóc voluntària a la parròquia de Gràcia de Sabadell. Va començar a un bar l'estiu passat, prenent un cafè amb una amiga que em va dir que ho faria i vaig dir, vine, doncs jo també vaig, m'hi apunto. I vam acabar les dues fent el voluntariat i passant-ho bé perquè, a més, clar, comences ja també amb una amistat, després n'he fet moltes i, de fet, amb la que menys he estat és amb ella. Però m'ho he passat molt bé i va sorgir d'així, d'una amistat. Doncs vam començar amb el voluntariat a l'octubre del 2021 i fem reforç escolar i casal d'estiu, una miqueta, sobretot dirigit a nens petits. Molt xulo, m'ha encantat, m'ho he passat superbé i espero passar-m'ho molt bé també aquest any, tornant a fer-ho. Al principi sí que, clar, jo tenia moltes pors perquè no ho havia fet mai i pensava, mare meva, aquests pobres nens bastant tenen ja com per aguantar-me a mi, que jo no he fet classes de repàs a la vida, que fa molts anys que no estudio, que no tinc ni idea. I no, no, la veritat és que molt bé, després és que són superagraïts, és una meravella treballar amb ells. Clar, cadascú a casa seva té una història, no? I n'hi ha que són superfeliços, superhappies, i n'hi ha d'altres que els costa una mica més obrir-se, no? I explicar i tal. Però sí que això potser no m'ho esperava tant, no? El fet d'haver de rascar una mica, aviam què passa i com ajudar-los. Però ja està, la veritat és que molt bé, és que no hi ha hagut res greu, o sigui que molt bé, molt divertit. Jo crec que el casal és superimportant, un casal a l'estiu, sobretot nens que no tenen accessos a pagar-lo, perquè clar, hi ha molts casals però són caríssims. Llavors jo crec que aquests nens necessiten una mica de lleure i sobretot una mica de socialització. Sortir de casa, parlar amb altres nens, conèixer nens diferents, perquè al final no són exactament els mateixos nens els que venen a l'estiu que els de l'hivern. També necessiten un punt on els acompanyis amb els deures una estona, després fer jocs de taula que a casa no en fan, pintar, fer moltes coses que els seus pares a casa, pel que sigui, no poden ajudar-los. Llavors, per mi és superimportant i l'estiu ha anat molt bé per això, perquè, clar, necessiten una mica d'ajuda amb els deures, fer una estoneta supercurta i després jugar, berenar i socialitzar, que és el que realment necessiten. Que la gent s'animi i que, bueno, i que ho gaudeixin perquè és meravellós.